Menja't sa? Per saber-ho, hi ha diverses coses importants. Què beus amb els àpats i durant el dia? L'única beguda sana és l'aigua. No valen les begudes ensucrades, isotòniques, energètiques o l'alcohol. Quantes racions de fruita i verdura prens cada dia? Haurien de ser 5. Una fruita o ració equival a 200 grams. Si xerram de verdures, equivaldria a un plat d'hortalisses cuinades o una amanida variada. La patata no compta com a verdura. Menges aliments processats? Saps què són? Són aliments preparats o envasats que porten greixos, sucres afegits i sals. Per exemple, la pastisseria en general, els snacks, ja siguin dolços com una barreta de xocolata amb caramel o salats, tipus bosses de patates o ganxets, entre d'altres. També els aliments precuinats, els embotits, les pizzas, les carns processades com les hamburgueses o els frankfurts. Gairebé tots aquests productes duen greixos trans. Són greixos transformats. Serveixen perquè els aliments durin més, però augmenten el nivell de colesterol dolent i perjudiquen la salut. Evita comprar productes en greix de palma o de coco. Si vols menjar sa, és molt millor que cuinis a casa. I una altra qüestió, quants litres d'aigua hem de beure al dia? No hi ha una resposta correcta. Hem de beure sempre que tinguem set. Quants d'àpats hem de fer al dia? Tampoc hi ha resposta. És més important la qualitat del que mengem que no la quantitat de vegades que mengem al dia. Vols ser de debè saludable? I recorda, més llegums, fruits secs, fruites i verdures, menys consum de carn i productes processats que porten greixos, sucres i sals.